un dia apart per a la reforma integral del port de Fornells. Avui s'han donat per acabades les obres d'una primera fase que ha suposat millores de pavimentació, d'il·luminació, de mobiliari i de la xarxa de clavegueram. És un port que feia molt d'anys que demanava unes infraestructures noves, que es millorés perquè tenia moltes deficiències. S'han resolt molt de problemes de teves d'aigües, que era un dels problemes que teníem per aquest tram també. El conseller de Mobilitat, Marc Pons, ha destacat que la falta de subministrament derivada per la pandèmia ha fet que els treballs avancessin a un ritme més lent, però que tot i això, les obres només s'han allargat poques setmanes més del que estava previst. Sabeu perfectament, no falta dir-ho, que no ha estat un estiu, un hivern tradicional ni convencional, no? Han tingut problemes de tot tipus, que també han afectat el ritme de les obres. No obstant això, la veritat és que tot just en poques setmanes de retras d'entorn del que teníem previst. Ara, les mirades ja se centren en la segona fase de la reforma, que afectarà el tram d'entre el Vic i la zona d'Esplà i que tindrà un cost de 6,5 milions d'euros. Aquesta inclou l'instal·lació de balisses de la part de la badia on la Posidònia es trobi a la part més superficial de l'aigua i que té l'objectiu de protegir-la de les hèlices de les embarcacions. Una mesura restrictiva que es durà a terme a Menorca per primera vegada.